Hola, nens i nenes. Avui us recomano el concurs Bibliotrivial, organitzat per la Biblioteca de Solsona Carles Morató. En què consisteix aquest joc? Vosaltres aneu a la biblioteca i us donaran aquest llibret. Hi ha 8 tipologies de llibres. Més exacte, n'hi ha 7 i una és revista. Heu de triar un llibre de cada tipologia, llegir-vos-el i després, en el llibre, busqueu, per exemple, biografia. Aquí us he portat un llibre de biografia. Quan me l'he acabat de llegir, responc la pregunta. Quan he acabat la pregunta, agafo el llibre i el llibret i ho porto a la biblioteca. Allà es quedaran el llibre i em donaran un formatget petit per aquí i un altre per una cartolina gran que ja està penjada en un altre lloc. I el 30 de setembre hi ha un sorteig per tots els nens i nenes que hem acabat el Bibliotrivial. Aquesta és la quarta edició. I si no teniu sort amb el sorteig, a la pròxima potser en teniu més. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i bona lectura. Gràcies!